Tenim aquí a l'Elsa Bellmunt, una voluntària de la Marató que, a més, juga al videojoc de la Marató. Elsa, ens pots explicar una miqueta en què consisteix aquest videojoc de la Marató? Mira, aquest videojoc tracta, es veu el cervell, les malalties mentals, i aleshores en aquest moment estic amb un cervell que té depressió i estic intentant controlar els nivells dels immunodepressors. I aleshores la dopamina i tot el que hi ha una mica descontrolat en aquest cervell, no? I aleshores la veritat és que sí que puc dir que aquest videojoc és molt educatiu perquè t'ensenya exactament què és el que està passant, no? I sobretot també, ara que m'he passat el de l'esquizofrènia, entens perfectament què li pot estar passant al cervell, no? L'accés de dopamina i recomano per totes aquelles persones que els hi costi o que puguin pensar que no entenen la malaltia, doncs que puguin jugar-hi. Hola, ens pots dir el teu nom? Dana. Dana, has vingut a jugar a la Marató dels videojocs. Ens pots explicar una miqueta de què va el videojoc? Doncs tu ets un personatge que has d'anar destruint malalties i en algunes has de deixar el cervell com estava abans, més o menys. Tenim aquí a l'Oriol Soler, voluntari per la Marató de TV3, la Marató dels videojocs feta a l'IDEC. Oriol, com és que has decidit vindre a col·laborar amb la Marató dels videojocs? Bueno, pues la meva mare em va explicar tot això i vaig pensar que com a mi m'agrada molt això dels videojocs, que podia ser una bona idea venir aquí a ajudar. Tomàs, has vingut a jugar a la Marató dels videojocs? sí, Quantes pantalles has superat, Tomàs? totes. I quants punts has fet? Creus que el videojoc és adequat? Has après alguna cosa de les malalties mentals? Sí, Tenim aquí a l'Helena, una dissenyadora que ha vingut també a la Marató dels videojocs a jugar. Helena, tu com a dissenyadora, què en penses d'aquest videojoc? Està molt bé, t'enganxa bastant. Ara estic disfrutant. Has portat els teus fills també? Els fills s'ho han passat molt bé, han jugat molt, han menjat xocolata. Estan encantats, estan per aquí, no? Gràcies, Helena, molt bé.